A la mateixa ermita de la Misericòrdia de Vinaròs, este matí ha comparegut davant els mitjans de comunicació l'alcalde de la ciutat, Juan Bautista Juan, acompanyat dels regidors Juan Amat, així com Lluís Gandia i també la regidora Mar Medina, on ha fet repàs dels dos anys de legislatura al front de l'Ajuntament vinarosenc que tot just se van complir en el dia d'ahir. Un repàs que ha arribat a cadascuna de les regidories que porta per majoria el Partit Popular a l'Ajuntament de Vinaròs. Dos anys en els que han tingut que fer un esforç i un treball molt important, sobretot donat a pesar de que algú pues, se sent molest quan fiquem de relleu la situació heretada o la situació econòmica que ens vam trobar en l'Ajuntament. Ho fem no per un motiu de crítica o un motiu de responsabilitzar o inculpar, sinó d'evidenciar quina és la realitat que, de fet, tots els ciutadans del nostre municipi i, en general, de la comunitat i del nostre país pues, estan patint les conseqüències d'una situació econòmica desastrosa, una situació econòmica lamentable, i que, si cal, en el nostre municipi pues, s'ha trobat en major intensitat en un endeudament que saben vostès pues, que l'han ficat de manifest en moltíssimes ocasions, molt alt, sumat a un procés de sentències condemnatòries elevadíssimes, que fan pues, que aquest Ajuntament hagi tingut que reestructurar, hagi tingut que intentar gestionar en gran medida pues, totes aquestes situacions econòmiques, que l'esforç hagi estat fonamentalment abocat a controlar en austeritat, a gestionar en rigor, tots els àmbits i departaments del nostre ajuntament. Dit això, i reitero, no és una crítica, no és voler eludir el compromís i la responsabilitat que vam adquirir al front de l'Ajuntament, sinó és ficar de manifest, i no ficar excuses, sinó ficar de manifest quina és la situació, la inversió fonamentalment, impedint l'endeutament, és a dir, el demanar més recursos per a poder atendre les necessitats del nostre municipi. Jo voldria començar en este balanç, després de fer esta reflexió, en l'actuació que hem tingut entre les diferents àrees, fent un poquet de resumen. És veritat que tot el que s'ha abordat, totes les tarees que s'han estat gestionant en les diferents àrees per part de tots els regidors, estan absolutament detallades. Donarem informació no sols a vostès a través d'un correu electrònic en tota i cada una de les accions, sinó també se penjarà a través de web i se publicitarà perquè tots els ciutadans coneguen en quin nivell de compliment estem. Estem per damunt del 50-60% d'accions abordades i ficades en marxa dels nostres compromisos electorals. A dos anys de la legislatura pues, significa estar per damunt d'allò que ens van comprometre. Però ficant un poquet l'èmfasi sobre les distintes qüestions, jo voldria ressaltar que des de l'alcaldia, com és habitual, pues, hem tingut una atenció a quasi 900 persones directament en cita i a moltíssimes més, superant més de 1.000 en totes aquelles que s'han presentat i en quadre d'horaris pues, han pogut entrevistar en l'alcaldia i en serveis tècnics. Per tant, són persones que ha atès el propi alcalde en les dues àrees en les quals tenim atenció al públic, tant en el despatx de l'alcaldia com en el despatx d'urbanisme. També voldria ressaltar, qüestió que ja vam implicar des d'un principi, el que significava la reducció de sous, intentant marcar com a exemple quin era el camí que anàvem a intentar seguir per a poder encausar el que eren les riendes econòmiques del nostre ajuntament. També ho fem en l'eliminació dels mòbils o ho fem també en el nombrament de persones de confiança per baix de lo que s'havia fet en altres legislatures. I un rasgo important també crec que val la pena ressaltar, sobretot la reducció del 65% en gastos protocolaris respecte a lo que se venia fent, significant per tant un important ahorro. En quasi totes les conselleries, tant en l'àmbit de consellers com en les direccions generals, en totes les que són de màxima relació en el nostre ajuntament, i citaré només per citar-ne algunes, infraestructures en els diferents departaments de la gran conselleria que avui aborda, com són urbanisme, medi ambient i Direcció General de Ports, etc etc. En totes les àrees que compet esta conselleria, evidentment la de benestar, en l'àmbit tant territorial en Castelló com en general en València,
En conselleries com la d'Educació i Sanitat, que són àmbits que després quizás farem una miqueta més d'hincapié, també en qüestions molt necessàries i importants del nostre municipi, com cultura, etc etc. En l'àmbit també de lo que és la subdelegació del govern i a partir d'ahir en els diferents ministeris que han sigut també necessari tindre reunions, sobretot en el Ministeri d'Hacienda, en el Ministeri d'Indústria, Energia i en el de costes, fonamentalment per qüestions que vostès coneixen com tot el que ha sigut el procés de conclusió del projecte Castor, per un cantó, per qüestions econòmiques en el Ministeri d'Hacienda i sobretot també en el Ministeri d'Indústria pel tema de les subvencions en l'àmbit d'urbanisme, en el que jo voldria ressaltar fonamentalment tres qüestions de les moltes que s'han abordat i tres qüestions que són, una d'elles, el que han sigut modificacions i tramitacions del Plan General, en dos àmbits. Una, en aquelles qüestions que jo ressenyava que el Plan General no és tan agotat de materialització de sòls, sí que requereix, després de 10-12 anys de vigència, sí que requereix que hi hagi una adaptació a les situacions actuals de la nostra societat i, per tant, requeria de modificacions, com s'han vist en els últims plenaris, aquelles modificacions que afecten, sobretot, a usos, a diferents usos en el sòl no urbanitzable comú o a usos o fora d'ordenació en diferents activitats, com són també reglamentacions de distància i demés per adequar a la realitat urbanística del nostre moment. Un àmbit i l'altre, i saben vostès que estem en una tramitació molt important, com ha sigut la modificació número 25, en la que aborda tot el que és la resolució dels equipaments en sòl privat. Com també saben, doncs, fa referència a tots aquells equipaments que, al no estar gestionats ni haver-se donat cap solució durant aquests anys, incorrien en què l'Ajuntament estava sent portat al juzgat per temes de jurat provincial d'expropiació forçosa, donat que els propietaris reclamaven aquest dret al no haver-se plantejat cap solució sobre els seus equipaments. Estos són els àmbits, com dic, l'eje del treball fet en urbanisme a través de lo que és l'instrument de Plan General, importants en l'àmbit d'urbanisme, que són aquelles que s'ha tingut que treballar en l'àmbit fonamental de resoldre els programes urbanístics que estan en desenvolupament o que alguns d'ells van caure en quiebra d'urbanitzadors i l'Ajuntament tramita o aporta en gestió directa. Saben vostès que l'últim, encara que no venia derivat d'un incompliment d'urbanitzador, però sí per una necessitat de resoldre en la zona centro del nostre municipi, fa referència al que fa en breu es posàvem d'arrencar la gestió de la Torre Ballester. Pues, menció especial a tots els grups de l'oposició, el seu treball, la seva implicació com a grups a l'oposició. És a dir, voldria felicitar-los perquè han sigut molt eficients, han estat fonamentalment també aquells que han tingut responsabilitats de govern, que ara des de l'oposició pues, veuen amb més claritat la necessitat i han fet pues, un gran número d'aportacions, sobretot en cada una de les comissions, treballant i implicant-se per a que tots els projectes de la nostra ciutat tiren avant. Jo no recordo ara, perquè no sé si són molts o pocs, però no recordo ara el número de propostes que han arribat per part de la resta de grups, però saben ells, i així no ho transmitim, que qualsevol de les propostes que ens vinguin a portar a terme pues, també estan ben rebudes i, per tant, valgui també des d'aquí la meva felicitació pel treball de tots els regidors que estan a l'oposició, per la seva tasca d'oposició, de la seva tasca de fiscalització i, com no, com dic, de col·laboració, a pesar de que ens agradaria que fos més, evidentment, de la que han propiciat, però que estem a expenses de que veguen que l'objectiu comú és la nostra ciutat, és Vinaròs, i que qualsevol de les propostes, a diferència d'altres que no ho veuen igual, qualsevol de les propostes que naix que ho vingui d'aquests grups i sent positiva, doncs, indudablement també ficar-la de manifest i intentar abordar-la.